Moltes gràcies. De debò, moltes gràcies, moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Gràcies, fa molt de goig de ser aquí, moltíssimes gràcies. Crec que entendreu que no puc començar el meu Parlament sense donar-vos les gràcies a tots, ara que tinc l'oportunitat de fer-ho, pels condols, els suports que ens heu adreçat a mi, a tota la meva família, amb motiu de la mort de la meva mare. Heu de saber que la meva mare era de Barcelona, i per tant avui també és el seu míting. Per tant, ella estaria aquí. Gràcies. A veure, anem per feina. Falten 10 dies perquè s'acabi la campanya electoral i en falten una dotzena perquè anem a votar. Probablement mai com ara una campanya electoral havia deixat a tanta distància del dia de les eleccions les coses tan clares com aquestes. Crec que tothom ja comença a tenir perfectament clar com estan aquestes coses i aquí només hi ha 2 projectes que podem governar Catalunya. Hi ha molts candidats, sí. Hi ha molta gent que fa molt de soroll, fins i tot. Però no ens enganyem. Només hi ha 2 opcions que poden governar Catalunya. La que farà president o faria president el Salvador Illa, que vol dir una aliança de totes les esquerres, les catalanes i les espanyoles també, o, com deia l'alcalde Trias i deien Josep Rius, fent un collboni, perquè no en tingueu cap dubte. Ara es barallen molt i fan veure que es barallen i que estan molt enfadats i que la culpa de tot el que li passa és del PP. No deien el mateix quan necessitaven els seus vots per fer alcalde al Collboni a Barcelona i no diran el mateix, al contrari, ho justificaran com un pacte d'estat si necessiten els vots del PP per fer president el Salvador Illa. Aquesta és una opció, l'opció que porta Salvador Illa a la presidència de la Generalitat i no hi va sol, porta motxilla incorporada i és ben grossa, per cert. I l'altra opció, la nostra, que planteja exactament una relació de tu a tu, una relació de tu a tu amb l'Estat i amb el món, i que defensa Catalunya sense demanar permís a Madrid. Les 2 opcions són aquestes. Insisteixo, pot haver-hi molt de rumor, molt de remor, molt de soroll, moltes estratègies, però va d'això, i que ningú no es confongui. I el que estem fent a la campanya electoral i el que hem de fer tots aquests 10 dies que ens queden i els 2 dies després també, és explicar-ho als nostres compatriotes, perquè ningú no es confongui. No hi ha volta de fulla. I això és el que hem d'explicar-ho cada dia d'aquí fins al dia que tanquin, fins a l'hora que tanquin els col·legis electorals. Perquè hem d'anar a fer aquella vella tècnica que coneixem també molts de nosaltres, del rasclet, de les olives o de les cireres, com deia en Turull l'altre dia. Hem d'anar a no deixar res per verd, perquè sabem, i l'Agustí Colomines s'hi ha referit evocant l'any 1980, sabem que més enllà del que es veu a la superfície, sota el radar, hi ha un poble que es mou, hi ha un poble en moviment, hi ha una il·lusió en marxa, hi ha una esperança ben fonamentada que és aquí, que és en els vostres autobusos, que és en els actes que feu al territori, que és en la quantitat de gent que s'està mobilitzant per sota per desafiar aquella cosa que ja donen per segur d'alguns. I les diferències entre una opció i l'altra també són evidents. És més, també són reconegudes perquè ja no se n'amaguen i tenen competències, tenen conseqüències pel futur. O avancem com a país, o avancem com a nació, o reculem com a regió. No hi ha volta de fulla. La tria és aquesta, pot agradar més o pot agradar menys, i potser hi ha gent que hi posaria algun asterisc o una altra veu de pàgina, però va d'això. O reculem com a regió i ens enfonsem amb aquesta Espanya que no hi ha manera que s'aixequi, que sempre tira cap avall, que sempre busca la manera d'aigualir les il·lusions dels catalans, o ens enfonsem com a regió o aixequem el cap i avancem com a país i com a nació lliure i independent. No hi ha volta de fulla. És que ho diuen ben clar. Escolteu, el senyor Illa ho diuen tan clar que ja no se n'amaguen, perquè probablement estan tan i tan poc convençuts de les seves fortaleses que les han hagut d'anar a buscar fora.
El senyor Illa ja no se n'amaga, diu que, clar que busca el vot de suport, però busca el suport a Pedro Sánchez. O sigui, el vot dels socialistes no és el vot que proposem nosaltres, que és un vot als catalans i a Catalunya. El vot al senyor Illa és un vot al PSOE i un vot a Pedro Sánchez, i els catalans han tornat a desaparèixer de la fórmula. Per tant, per assolir els seus objectius, ja ho heu vist, que és el de baixar la persiana. Ells en diuen girafull. No. Volen dir baixar la persiana a la nació, baixar la persiana a tot allò que ens fa nació, entre altres coses la llengua, entre altres coses la reivindicació de la nostra cultura, la internacionalització de la nostra manera d'entendre el món, baixar la persiana i convertir Catalunya en una franquícia de les polítiques espanyolitzants del PSOE. I en aquest propòsit no tenen límits, no escatimen cap esforç, no deixen res per verd, o, com dèieu també, no els hi preocupa quedar vermells. Per començar, menteixen quan es presenten com un factor d'estabilitat i de gestió. Ho heu sentit a dir, no? Contra aquests de l'1 d'octubre, contra l'independentisme, gestió. Perfecte, parlem de gestió. Probablement a vosaltres, barcelonins i barcelonines, no us ho he d'explicar, perquè sabeu perfectament què va passar amb la gestió Colau-Collboni. Colau-Collboni. Comuns, PSC. Tanto monta tanto, perquè si ara hi ha una Generalitat PSC-Comuns, serà exactament que l'Ajuntament de Barcelona Comuns-PSC. A vosaltres no us han d'explicar què vol dir. Què passa quan els socialistes gestionen? És estabilitat, per exemple, que el Partit dels Socialistes no pugui aprovar els comptes de Barcelona a temps, quan hauria tocat, perquè no té la força suficient? Perquè quan tocava prioritzar Barcelona va prioritzar el partit? Perquè va preferir la cadira, la poltrona, encara que les potes fossin aguantades pel Partit Popular, que no pas els interessos dels barcelonins i les barcelonines? D'això en dieu estabilitat i en dieu bona gestió? És bona gestió enfonsar el servei de Rodalies i condemnar, sí, condemnar desenes de milers d'usuaris cada dia a la incertesa de si arribaran tard a la feina o si arribaran tard a casa i que potser perdran la feina. Precisament avui, que és 1 de maig, encara tindran la barra de dir que estan preocupats pels treballadors de Catalunya, aquells que no els deixen ni arribar a l'hora a la feina. És això una bona gestió? No. Cal que recordem la nefasta, centralitzadora i poc transparent, per ser suaus. A nosaltres ens dirien, Xavier, una altra cosa. Si tinguéssim una quarta part de les sospites que han recaigut sobre la gestió del senyor Illa al Ministeri de Sanitat, ja saps què hauria passat? Que tenim la Guàrdia Civil a casa. I que, a més d'aquests partits que ara surten a defensar i a cridar contra l'Ofer, ens estarien demanant explicacions a nosaltres. Doncs cal que recordem aquesta nefasta, centralitzadora i poc transparent gestió de la pandèmia per part del senyor Illa. Ministre, és que el senyor Illa, president, farà una gestió menys nefasta, menys centralitzadora i menys transparent? En absolut. És bona la gestió que els socialistes mai no executin les inversions que ells mateixos aproven per Catalunya? Però no un any, no. Tots els anys. No hi ha ni un sol any, ni un, que aquests brillants gestors que els hi posen un pressupost on diuen, va, de cada 100 euros que t'has de gastar a Catalunya te'n gastes 100, doncs ne gasten 61. No hi arriba. Això és una bona gestió. Serà pels madrilenys, que en gasten cada any 137. Cada 100 en gasten 137. Deuen estar encantadíssims amb la gestió socialista. És un xollo que governin els socialistes pel gent de Madrid, però per Catalunya és una ruïna. I és en cap cas és una bona gestió que qui té el pressupost general de l'Estat no tingui capacitat d'executar-lo perquè es tracta dels catalans. Ei, i això ha passat amb el senyor Illa de ministre. Quan el senyor Illa era ministre d'Espanya, quan tenia la possibilitat de defensar els interessos dels catalans i de demostrar que un dia podria ser president de Catalunya i que podíem estar tranquils perquè els nostres interessos estarien ben defensats, sabeu què va fer quan el pressupost, quan el president Pedro Sánchez i el seu govern desinvertien a Catalunya? Aplaudir amb les orelles, mirar cap a un altre costat i dir calleu, que hem de girar full. Això és el que va dir el senyor Illa. I escolteu,
És exemple, sincerament, és exemple de bona gestió, deixeu-m'ho dir així, el sospitós retard en l'execució del corredor mediterrani ferroviari i el no menys sospitós interès pel corredor central. De debò que pensen que ens mamem el dit? De debò que a sobre això ho haurem de considerar com un exemple de defensa dels interessos dels catalans i de bona gestió? De cap manera. Per tant, amigues i amics, que ningú no s'enganyi, que tothom sàpiga i feu-ho saber que amb els socialistes els catalans serem tractats com a ciutadans de segona. És més, continuarem sent tractats com a ciutadans de segona perquè sempre, és que ho han demostrat, sempre posaran el PSOE i Madrid per davant dels interessos dels 8 milions de catalans i de catalanes. I si hem de continuar parlant d'estabilitat després del numeret que ha muntat Pedro Sánchez, també ha quedat clar davant de tota Europa que no hi ha res més inestable que tenir líders polítics capaços de tot només, i vull subratllar el només, perquè només és per això, per raons purament electoralistes. I perdoneu perquè no me'n puc estar de parlar-ne, no puc estar-me'n de parlar de tota aquesta farsa, orquestrada per mobilitzar vots, i punt, per impedir que Catalunya tingui un govern que planti cara i un govern que vagi a totes a la defensa dels catalans. Tot això és per això. I que quedi clar que vam ser els únics que quan va començar aquesta farsa no ens la vam creure. I ens van dir de tot, que érem uns insolidaris. I ara tots ploren. Ara tots se ploren perquè en Pedro Sánchez els hi ha tornat a aixecar una camisa. O coi, per què us penseu que voleu un mediador internacional per parlar amb aquesta gent, caram? Perquè no ens en fiem ni un pèl, perquè tenim les proves cada dia. Nosaltres ja venim desconfiats de casa, per dir-ho d'una manera molt clara. Perquè amb aquest senyor t'has de posar 3 capes de guants de làtex per tractar-hi. Totes les precaucions són poques. I com que sabem que aquest era el seu objectiu, com que sabem perfectament que això purament va d'eleccions, que això purament va d'intentar que Catalunya sigui el flotador que eviti la caiguda del PSOE en els sondejos a les eleccions, també a les europees, i com que tot això és una pura estratègia electoral, ja n'hi ha prou. I el dia 12 li hem de dir, ja n'hi ha prou d'aquest color, ja n'hi ha prou. Tot era comèdia. És que tot era comèdia. No vull imitar ara un entrenador d'infausta memòria per tots plegats, però era comèdia de la dolenta, a més, perquè tot ha estat un simulacre. Un simulacre per competir amb què? Amb vosaltres. Tot ho han fet per vosaltres. Perquè us ha vist mobilitzar-vos. Perquè ha vist que no teníeu por. Perquè ha vist que desafieu totes les enquestes, que desafieu tots els auguris de tants anys de gent dient tot això s'ha acabat, no aporta res, i que nosaltres, malgrat tot, persistim, hi som, i tossudament alçats, plantem cara, i quan tenim poder, per poder demostrar-ho, com s'està demostrant a Madrid, els hi ensenyem de què va la cosa, i això no els hi agrada. I com que tenen por de la vostra mobilització, fan aquesta comèdia, aquest simulacre extraordinari, que deixeu-m'ho dir, ha fet avergonyir mitja Europa. Si agafeu una mica la premsa europea, si agafeu una mica què diu la gent de tot aquest espectacle, veureu que moltes, diguéssim, carícies no li donen, i més aviat, si hi ha un consens sobre en què s'ha convertit la política espanyola, crec que hi ha bastant unanimitat a dir que sembla més un culabrot que no pas un plantejament de política seriosa. Perquè jugar amb els bons sentiments de la gent, perquè ell ho sap, que la gent té bons sentiments, la immensa majoria de la gent ho veiem, ho he vist aquests dies, caram, amb la mort de la meva mare, hi ha molta gent de molts colors diferents que m'ha expressat honestament un sentiment, perquè la gent tenim bon cor. És una minoria la gent que vinagra la conversa política o que vinagra les xarxes socials. La majoria de la gent ens movem per els punts cardinals ben situats sobre allò que és bo, sobre allò que és dolent. I per tant, com que sap que la gent pensa això, ha jugat amb els bons sentiments de la gent. I això no pot tenir premi. I sobretot no pot confondre en els catalans de què van aquestes eleccions. L'Illa diu que van de Pedro Sánchez i del PSOE. Nosaltres diem que van dels catalans i van de Catalunya.
Ens expliquen que diu que ara hi ha un problema democràtic a Espanya que requereix tot un canvi, requereix no sé quina reacció, quina regeneració. Fa anys que existeix un dèficit democràtic enorme, sistèmic, que té en gran part... I sabeu que quan gratem una mica, perquè la gent que tenim certa responsabilitat tenim el deure de mirar l'origen de les coses, dels problemes. Si els volem resoldre els problemes, més enllà de descriure'ls, això de descriure'ls tothom és molt bo, però si els volem resoldre, mirar l'origen. I gratem, i sabeu què hi trobem en aquest origen, en l'origen d'aquesta involució democràtica? Hi trobem també el PSOE. Sí, el PSOE. El PSOE de Felipe González, el PSOE d'Alfonso Guerra, el PSOE dels GAL, de tota aquella corrupció que va arruïnar les esperances democràtiques ja als anys 80. I què han fet aquesta gent? Encara són militants del PSOE. És a dir, que el PSOE dels senyors Felipe González, Alfonso Guerra... Ei, la llista és molt més llarga, Us l'estalvio, però ja dient aquests noms ja sabeu de què parlo. És a dir, que el PSOE d'aquests senyors és el que diu que ara vol fer una regeneració democràtica, mans a la cartera ràpidament, perquè d'aquí en pot sortir alguna cosa espantosa. És també el partit, sí, de la gent comilla, que fins i tot troba que el 155 encara ens el van aplicar massa tard. El mateix Illa, el candidat a la presidència de la Generalitat, la persona que diu que vol defensar els interessos de tots els catalans, és evident que els vostres no els vol defensar, que vosaltres quedareu exclosos de la defensa d'aquest senyor perquè encara considera que se'ns va aplicar el 155 massa tard. Un article que en cap cas es havia previst en el debat constitucional per suspendre un autogovern i es fa servir de manera il·legal i il·legítima per trencar les cames al poble de Catalunya. Aquest és el partit que ens ha de prometre una regeneració democràtica. Espanya està corcada per dins, no ens ho han pas d'explicar. I el corc ha fet moltes víctimes. Xavier n'és una d'elles. Lamentablement no és l'únic. Perquè si fos un sol cas, podríem dir, mira, hi ha hagut un cas, un crim, l'estat de dret protegirà la víctima contra els criminals. No, és que és sistèmic, és que és estructural, és que hi ha una munió de víctimes. Les coneixem algunes, d'altres no les coneixem. Hi ha víctimes de baixa intensitat, hi ha repressió de baixa intensitat. A veure quin dia publiquen les estadístiques que es van atrevir a publicar un any només, per exemple, de les inspeccions fiscals. O us penseu que és gratuït, que no mobilitzen inspectors de treball o inspectors d'Hisenda per aplicar la repressió de baixa intensitat? Que ens mamem el dit? No. Hi ha moltes formes de repressió. I ara, de tot aquest corc que hi ha a l'estructura de l'Estat, ara, per alguna raó que se'ns escapa, bé, no se'ns escapa, la sabem tots, ara el senyor Sánchez se n'ha adonat. Diu, ostres, potser sí que és veritat que la cosa no acaba d'anar bé. Diu, caram, i sabeu quan se n'ha adonat? Doncs quan resulta que li han presentat una querella de fireta, una gent que no són menys de fireta com Manos Olímpiques, que els coneixem, com si els haguéssim fet, perquè tots els hem patit i els patim i els patirem, ara que aquests senyors, que són com una broma de la claveguera, com una excrescència de la claveguera, li presenten una querella de fireta que no s'ho... Ara se n'adona que Espanya té un problema que requereix una regeneració democràtica. On ha estat tots aquests anys aquest senyor? Em consta que ha estat allà i que ha vist, per exemple, tot el que passava pel seu davant. Clar, resulta que quan passa això, aleshores decideix solemnement anunciar que s'agafa 5 dies per meditar i per reflexionar. I tothom amb l'ai al cor, amb el cor encongit, pobre noi, lo malament que ho deu estar passant, I aleshores tothom esperant, allà, què dirà? 5 dies després diu, bé, no hi ha res a dir. Continuo, segueixo. Home, podria haver-ho dit el primer dia, això ja. I ens surt amb tota una retòrica sobre la regeneració democràtica, però no ens posa una sola proposta. De debò que ens hem de creure que durant tots aquests anys que han sortit proves irrefutables, però irrefutables, de policies, de jutges, de periodistes conxorxats per perjudicar els catalans que volem la independència, no ha tingut una petita sospita que alguna cosa feia pudor podrit? De debò? Fins que no li ha tocat a la seva dona? De debò, quin primer ministre és aquest? Li importen un rave
Li importen un rave als seus ciutadans. Li importen un rave als ciutadans que no voten el seu partit. Només passen coses quan li passen a ell i al seu partit. De debò, És que, escolti, Xavier, és que va sortir a la portada d'un diari de difusió espanyola amb unes proves fabricades per la policia espanyola. I no li va fer pensar res. És més, després, un cop ha tingut el poder, ha enviat algun d'aquests policies a la Fiscalia? Us consta que hagi fet neteja a la policia espanyola? De debò, ha pres alguna mesura per curar aquest corc que està dinamitant l'estat de dret? No ha fet res. Perquè tot això hi sabem perfectament que no va de regeneració democràtica. Va de la regeneració de les expectatives electorals del senyor Illa. I això no és exactament la democràcia. Això és una altra cosa. Quan ens van fabricar una acusació de rebel·lió i de terrorisme, jo estic acusat de terrorisme. Suposo que ja heu vist les pistoles i les granades que porto al damunt. Quan ens van fabricar una acusació de rebel·lió falsa, perquè la rebel·lió en el Codi Penal espanyol fins i tot és una cosa molt diferent, i ho van fer només per poder apartar de la política els qui volíem continuar la política, quan ho han fabricat, de debò que no ha tingut ni un moment, només demano un moment per dir, aquí s'estan passant. No, sabeu què va fer? Aplaudir amb les orelles, ell i el senyor Illa, i tota la seva gent que l'acompanya. Només quan aquests carallots de manos límpies li han posat aquesta denúncia ha tingut la sensació que alguna cosa no va bé? Va, per favor. Si vol, li faig la llista de les brames que ens acompanyen a nosaltres i a les nostres famílies, moltes d'elles basades, per cert, en informes de la policia del senyor Marlaska, actual ministre de Pedro Sánchez. No ha sentit tampoc mai la necessitat d'aixecar la catifa? Quan ens deien de tot, quan ens diuen de tot, quan es filtren en suposats confidencials informes policials que inventen trames, acusacions, regals, utilitzacions espúries de diner públic. Vol que li faci la llista del que m'han dit a mi i de les causes que tinc obertes en base a aquestes falsedats i aquests retalls de premsa que ara tant li preocupen al senyor Sánchez? No ha tingut ni un moment per dir s'estan passant? Aviam què passa? No. El senyor Marlaska continua sent ministre d'aquesta policia. Només quan comença la campanya electoral catalana se n'adona que hi ha un problema. Però el problema no és l'estat de dret, el problema són les enquestes. Són els tràquings que li passen i diuen, que això que teníem guanyat, que aquest cava que ja tenim en fresc, potser que ens ho comencem a treballar més perquè ha començat una cosa que no havíem previst. Ni els que van anticipar les eleccions, ni els que durant tots aquests anys han estat silents, fent veure que no passa res, perquè així, pam, el dia que hi ha eleccions, sortir sense que no se'n doni compte ningú i ser president, que sou vosaltres. Sou vosaltres. I vosaltres sou el que els hi feu respecte. I tot això ho fan per vosaltres, no ho fan per ningú més. O sigui que hem de creure la intenció regeneradora d'algú que té com a ministres el senyor Marlaska i la senyora Margarita Robles. Està bé això. O algú que té com a advocats, els advocats de l'Estat, sabeu que són els advocats del govern de l'Estat, no són els advocats de l'Estat, són els governs al dictat de l'Estat espanyol, algú que té com a advocats de l'Estat gent que defensa exactament el contrari. Quan nosaltres denunciem en els tribunals europeus, la nostra persecució, defensen exactament el contrari del que està dient el senyor Sánchez. Sabeu què diuen els advocats de l'Estat, el senyor Sánchez, quan nosaltres presentem uns recursos davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per defensar els nostres drets a les Corts Europees, que són els tribunals europeus, que són els únics que ens poden garantir independència i neutralitat? Doncs per contestar la nostra argumentació que som víctimes d'una persecució política, diuen, no, Espanya és un estat de dret, a Espanya la justícia funciona, a Espanya és una democràcia plena i modèlica, aquests senyors no tenen raó, i va i ara el seu jefe i els diu, no, és que tenen raó, és que Espanya és una democràcia defectuosa, és que cal regenerar-la perquè no funciona. Home, en què quedem? És que és fantàstic això, perquè Espanya necessita regenerar-se quan s'està atacant la família del primer ministre, però és una democràcia modèlica sense cap problema quan es persegueix per tota Europa amb acusacions que cap tribunal europeu no ha comprat, perquè els hem derrotat a tots els tribunals. Però els hem derrotat nosaltres, aquesta gent. No ens ho ha d'explicar com es regenera la democràcia.
La democràcia es regenera practicant-la. Es regenera practicant-la, no afeblint-la. I nosaltres hem regenerat més la democràcia espanyola lluitant contra ella als tribunals espanyols que no pas el govern espanyol defensant-se de nosaltres en la justícia espanyola. I han quedat ben galdosos. Han quedat galdosos a Alemanya. O us en recordeu que ja brindaven amb cava, també? O a Itàlia, o a Bèlgica, o a Luxemburg. Han perdut sempre. Per això estic aquí avui. I no volen que aquesta actitud de resistència, de resiliència, de plantar cara i de fer-ho amb raons, pugui estar al front del govern de Catalunya. Perquè si ara ja temen els 7 diputats que lidera la Míriam Nogueras, quina por no han de tenir d'un govern liderat per tots vosaltres i per tots nosaltres? És clar que fan bé de tenir por, perquè els hi fem respecte, perquè no ens doblegaran. Perquè, clar, totes aquestes intencions regeneradores les veurem després com passin les eleccions. Gairebé podríem fer una porra. A veure si realment aquest ímpetu regenerador, com li queda, a veure si no va fent una llufa al final de les eleccions, diu, bueno, no n'hi havia per tant, hem d'arribar a un pacte amb el PP, un pacte d'estat, no? I per tant és una gran comèdia, entre altres coses perquè, petit detall que no has esmentat, per fer reformes profundes, profundíssimes, el senyor Sánchez no té la majoria per fer-les. I està enganyant a la gent. Està aixecant unes expectatives per damunt de les seves possibilitats. Perquè les reformes estructurals requereixen una majoria qualificada. I no veig massa el PP interessat, sincerament, a contribuir a aquest tipus de regeneració que proposa el senyor Pedro Sánchez. No ho sé, potser tenen converses que desconec, segurament sí, sobretot per veure qui presideix la Generalitat. Però amb aquest tema em temo molt que li fallen els números. I m'estranya que una persona, que és el president del govern espanyol, aquest petit detall l'hagi omès a la ciutadania fent-li creure que ara ell vindrà i regenerarà per si sol la democràcia espanyola. Perquè segur que vol parlar de l'Lawfare, senyor Sánchez? Senyor Sánchez, segur que vol parlar de l'Lawfare? Perquè per nosaltres és fantàstic, perquè vam ser nosaltres els que vam forçar, i faig servir el verb forçar, perquè van exactament així, forçar que s'introduís el terme lawfare a l'acord de Brussel·les. No el volien. I els ais i uis que hi va haver-hi després quan es va llegir que hi havia lawfare a Espanya. Ais i uis també dintre del Partit Socialista, perquè no se'n podia parlar. Era un tema tabú. Segur que en vol parlar? Fantàstic. Perquè si en vol parlar, suposo que voldrà prendre mesures. I segur que les vol prendre? Ho té fàcil. Com he dit abans, comenci per enviar a la Fiscalia els que han estat fabricant proves i els que han estat espiant-nos. A nosaltres, sí, i també a les nostres famílies, perquè també patim per les nostres famílies. No és l'únic que pateix per la seva família. Patim tots. Però no ho farà. Sabeu per què? Ja ho avanço, no és un spoiler, però després de les eleccions tot això no ho farà. Perquè hi hauria d'enviar alguns dels seus diputats a aquesta Fiscalia. Alguns companys de partit del senyor Illa, que no van tenir cap mirament a anar del bracet amb el PP i la policia patriòtica per empastifar un partit polític i els seus dirigents pel seu compromís a la independència. Li sona el nom Camarga? Li sona el nom Tácito, senyor Pedro Sánchez? Li sona d'alguna cosa? Doncs miri ben a prop que té algun company assegut al Congrés dels Diputats que li podria explicar algunes coses. Comenci per fer neteja a casa seva. Comenci per fer neteja a casa seva i després el creurem. Perquè els brams, les brames, la policia patriòtica no comencen amb Rajoy i amb Fernández Díaz i amb Zoido i tampoc s'acaben quan se'n van. Pregunti al senyor ministre Marlaska si, per exemple, pregunti-li, senyor Marlaska, oiga, ministre, venga por aquí, me diuen que vostè ha dit a la policia que fes llistes de cognoms perillosos de catalans en els controls dels aeroports? Perquè això està passant, A vegades dir-te Puigdemont, hi ha pobra gent que té la desgràcia, que no són familiars meus, que es diuen Puigdemont i que han tingut algun susto en el control de l'aeroport, i no és broma, i això està passant. Quin motiu hi ha perquè tingui algú que porta la desgràcia de dir-se Puigdemont el seu cognom, un control
que no fan a ningú més i li diguin que porta un cognom perillós? Està segur que no hi ha... Li pregunta al senyor Marlaska, el senyor Sánchez, diu que ve demà, un dia d'aquests, el senyor Sánchez. Mira, a veure si els periodistes li pregunten. Està segur que no hi ha una llista que circula pels aeroports i les policies d'altres països on hi ha un seguit de noms de persones, no només polítics, que pel fet de ser independentistes se'ls ha d'impedir el pas a l'Estat o se'ls ha de controlar i alguns fins i tot no han pogut entrar al país? N'està segur que això no és així? I que això funciona sense cap ordre judicial? Perquè això és així. I si vostè vol fer regeneració, comenci per casa seva. Comenci pel senyor ministre Marlaska i per la policia, que és a les seves ordres, perquè de modèlics no en són gens. I si està preocupat per la lawfare, pot prendre mesures demà. No ha d'esperar a una majoria qualificada al Congrés que li aprovi no sé quina reforma legal. Pot prendre mesures directament en el Consell de Ministres o a vegades via decret. Per tant, comenci per casa seva, comenci pel govern i començarem a creure que té ganes sinceres d'una regeneració. Nosaltres fa anys que tenim la fórmula, amigues i amics. Tenim la fórmula de la millor regeneració democràtica, la manera de girar full. Per, curiosament, l'únic full que l'illa no vol girar. L'únic full que girant-lo ens garanteix democràcia, llibertat i respecte com a catalans. La millor regeneració democràtica pels catalans es diu independència. Ho saben perfectament. No hi ha res millor. No hi ha res millor per sortir d'aquesta Espanya corcada, no hi ha res millor per sortir d'aquesta Espanya corcada, d'aquesta Espanya on no pots anar tranquil a la policia, a la seva policia, no pots tenir un tracte just a la seva justícia, que entres ja sospitós si tens, diguéssim, la característica de ser català i a sobre independentista, en el seu Ministeri d'Hisenda, en la seva oficina d'execució pressupostària, no hi ha cap altra garantia que ens permeti girar full d'aquesta Espanya que ens limita les nostres vides i les nostres esperances que ser lliures. I això vam començar-ho a fer l'octubre del 17, i d'aquí plora la criatura. Perquè alguns no ho hem abandonat. És més, alguns agafem aquell fil roig que venia de molt abans, que alguns van començar a teixir en aquestes mateixes terres catalanes a l'exili i que ens van llegar a generacions posteriors perquè en agafant-lo el anéssim trenant per llegar-lo a les generacions futures en forma d'un país millor, un país més net, un país més lliure, més just, un país on el ciutadà pugui anar tranquil sabent que fins i tot la justícia es pot equivocar, almenys la justícia no pren partit. Porto 6 anys i mig vivint a Bèlgica. Sé el que és la justícia independent. Conec bé la jurisdicció alemanya, també una mica la italiana. Us asseguro que la diferència és abismal i no hi ha manera humana que el senyor Pedro Sánchez pugui canviar això. Nosaltres ho canviarem. I ho canviarem amb el vostre vot aquest dia. Començarem a canviar-ho aquest dia 12, perquè tot això, com deia, ho fan perquè temen la força del vostre vot. Per això hem d'anar a buscar tots els vots possibles. Ens heu d'ajudar a convèncer aquells que estan enfadats, aquells que estan desinteressats, decebuts, que tenen moltes coses a retreure'ns, però que continuen creient en Catalunya i demaneu-li, sisplau, un petit esforç, una petita incomoditat, que aquest petit esforç i aquesta petita incomoditat de votar un partit o una proposta que potser no és del tot perfecta, que no en som, no és res comparat amb el que ens hi juguem. Que bé val la pena defensar Catalunya per passar un dia una mica d'incomoditat posant a la papereta, posant a la urna una papereta que no t'acaba de fer el pes. Demaneu-li, sisplau, a aquesta gent perquè tingueu una certesa. I això ho saben també ells i per això han tret el seu Sant Cristo gros. Si ens mobilitzem, guanyarem. I com que ens mobilitzarem, guanyarem. Visca Catalunya lliure!